El dia 15 de maig va fer un any del naixement del moviment 15M. A molts els semblava que això no duraria. Però, com veiem, aquí estem, amb ganes i força per seguir treballant, lluitant. Durant aquest any, hem sortit al carrer per expressar la nostra ràbia contra el sistema polític i econòmic, que limita les llibertats i congela o rebaixa els salaris dels treballadors, amb l'únic objectiu de facilitar el desenvolupament del capitalisme especulatiu. Durant els darrers anys, hem vist utilitzar la riquesa produïda pel nostre treball per cobrir les pèrdues dels bancs, asseguradores i fons d'inversió. Hem vist com els estats s'endeuten per transferir els nostres diners cap als especuladors. Hem assistit també al desmantellament dels drets laborals, a la privatització de la sanitat i l'educació, a la reducció dels salaris i a una reducció brutal de les polítiques socials. La nostra democràcia, ja escassament representativa, s'està debilitant. Els governs es sotmeten a les decisions dels mercats internacionals, que són les diferents institucions financeres que es beneficien amb l'especulació. Nosaltres creiem que un altre món és imprescindible. Som la majoria, el 99%, i som gent molt diferent, però les diferències no ens desvien del nostre objectiu comú. En aquest altre món... En aquest món hi ha de cabre molts mons, i sabem que conjuntament hi podem anar caminant. El 15M ha estat l'inici d'un procés d'organització autònoma, democràtica, horitzontal i assembleària que ens ha permès fer política sense intermediaris i denunciar la falsa representativitat. El 15M s'ha anat forjant durant aquest any com un moviment de persones que juntes lluiten per una transformació justa de la societat. Front la corrupció, la jerarquia, l'avarícia, l'egoisme i l'explotació. Nosaltres defensem la transparència, l'horitzontalitat, la generositat, la solidaritat i el suport mutu. Sabem que no serà fàcil canviar les coses, ja que uns pocs, aquest 1%, que són els poderosos, en treuen beneficis i no se'ls deixaran prendre fàcilment, ja que és l'únic que els importa. Hem decidit organitzar-nos en assemblees de barri i de coordinació de barris, perquè ja no volem que ningú decideixi per nosaltres. Realitzem accions de lluita contra l'actual sistema polític i econòmic a través de vagues i manifestacions contra les retallades dels nostres drets i conquestes socials. I en contra la privatització de les necessitats més bàsiques, com la sanitat, l'educació, el transport i l'habitatge. Però promovem alternatives més justes i igualitàries i les duem a terme en la nostra vida mitjançant compres de proximitat, organitzant cooperatives de consum, recolzant intercanvis de temps i productes sense diners, potenciant el cultiu d'horts urbans, creant xarxes per evitar els desnonaments, donant suport i participant als col·lectius amb les persones migrades. Reivindiquem l'ús de l'espai públic per les necessitats de les persones i el reclamem per l'organització popular, perquè és el nostre espai. El nostre espai. Seguim indignades i demanem el repartiment del treball i de la riquesa. I per això ens trobeu sovint pel barri, en punts d'informació i difusió, cercaviles i rutes crítiques. Informant-nos sobre la realitat amb xerrades i documentals. Ja hem començat i no ens aturarem. No se'ns acaben les idees ni les energies. I menys encara la convicció de que un altre món és possible i imprescindible. Davant la repressió i la injustícia, només ens queda la solidaritat. Ens reunim el dimecres, a les 8 del vespre, a la plaça dels Indignats, davant de Can Felipa. El carrer és nostre. Us esperem a tots i a tots. I totes. Assemblea Social del Poble Nou. Assemblea Social del Poble Nou. Asseguradores i fons de pensió. Aquí... No! Ah! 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 Ah!